Formeu part d'algun club esportiu, un cau o un esplai? Oi que teniu unes normes, una vestimenta i uns acords comuns? Doncs la Unió Europea és com un club dins del continent europeu, del qual alguns països decideixen fer-se socis per treballar junts. Per fer pinya en termes com l'economia, la seguretat, la formació acadèmica o el medi ambient. Els ciutadans dels països que integren la Unió Europea poden moure's lliurement per tot el territori que la conforma, per estudiar, treballar, jubilar-se. Fem un volt per la Unió Europea amb Supercampus. La Unió Europea té una bandera conjunta i una moneda única en la majoria dels seus estats membres, l'euro. Així, quan viatgem, no hem d'anar canviant monedes dels diferents països. Aquest és l'himne oficial de la Unió. És l'himne de l'alegria, de Beethoven, la sinfonia número 9 que simbolitza la fraternitat entre els éssers humans. La Unió Europea es va crear després del desastre de la Segona Guerra Mundial, en què molts dels països del continent van quedar devastats i van pensar que allò no podia tornar a passar. Per això van prendre la decisió de treballar conjuntament, per evitar conflictes, lluitar per la democràcia i els drets humans i tenir més pes polític i econòmic a escala mundial. Diuen que la unió fa la força. Doncs això mateix. De fet, la bandera és de color blau amb 12 estrelles en cercle que simbolitzen tots aquests ideals. L'any 2012, la Unió Europea va guanyar el Premi Nobel de la Pau pel progrés de la pau i la reconciliació a Europa, així com l'establiment de la democràcia i els drets humans. La seu principal del Parlament Europeu es troba a Estrasburg, a França, tot i que la majoria de reunions es fan a Brussel·les, a Bèlgica, lloc de treball habitual dels parlamentaris de la Unió. Voleu saber si nosaltres formem part d'aquesta unió? Doncs sí, l'estat espanyol forma part de la Unió Europea des del 1986. Els primers països que, als anys 50, van començar a cooperar plegats van ser 6. Alemanya, Itàlia, França, Bèlgica, Luxemburg i els Països Baixos. Van signar un tractat per gestionar de manera conjunta les indústries del carbó i de l'acer. Amb els anys s'hi van anar afegint països. Actualment en són 27, tot i que durant un temps en van ser 28, però el Regne Unit va sortir-ne l'any 2020. França és el país més gran de la Unió i Malta el més petit. També és on viuen menys persones. El país més poblat és Alemanya. I l'últim país que s'hi ha unit? Croàcia al 2013. Us animeu a fer l'autoavaluació europea? Sí, no? Quants països formen la Unió Europea? 44? 27? 23? O 30? Què simbolitzen les estrelles de la bandera de la Unió Europea? És una decoració que lliga molt bé amb el blau de fons, el nombre de països que en formen part, els seus ideals, democràcia, drets humans i millora de la qualitat de vida, o que són països molt rics. Com es diu la moneda de la Unió Europea? Euro? Europea? Depèn del país? Cada país té la seva moneda. Quin és el darrer país a incorporar-se a la Unió Europea? Grècia? Andorra? Croàcia? O Portugal?